Després de les imatges que hem vist de Madrid, aquestes aglomeracions de gent, la setmana que ve Sant Isidre, no tenim por a que vinga un desembarcament de madrilenys després de l'apertura de fronteres? Jo crec que hem d'actuar amb màxima responsabilitat. Això és ben cert. Ara s'obri un temps d'esperança, d'obertura, en el que hem de caminar cap a la normalització, però ho hem de fer amb tota la prudència. I qualsevol persona que vingui a la Comunitat Valenciana ha de complir les normes, és a dir, ha d'anar en mascareta, ha de tindre la distància social, ha d'estar en llocs que estiguen ventilats i no ha de superar les condicions que així hi ha, perquè encara tenim pandèmia. El virus està present entre nosaltres, malgrat que, afortunadament, està cada vegada més superat gràcies a la vacunació i gràcies a aquestes mesures de prevenció que la immensa majoria de la societat valenciana ha fet possible. Molt bé, el president americà Biden sembla que ha fet força per també l'apertura de les vacunacions a la resta del món, etc., però la Unió Europea es resisteix, sobretot els països del nord. El Comitè de les Regions s'ha fet ressò de les seves propostes. Com veu la situació? La situació sempre és complexa a Europa. Europa naix d'una voluntat de treball comú, però costa arribar a acords. També per la diversitat, que és una riquesa que de vegades genera dificultats. Però hi ha una qüestió que és imparable: la necessitat d'arribar a vacunar a tota la població del món. Aquesta és una exigència no només ètica, sinó també d'un realisme pragmàtic per tal d'arribar a la superació de la pandèmia. D'esta pandèmia global hem d'eixir junts globalment, i per això hi ha distintes mesures que es poden aplicar, i crec que la proposta del president Biden és extraordinàriament positiva per obrir un debat mundial sobre aquesta qüestió, i això no significa expropiar els drets d'aquells que han estat investigant. El que significa és que això ara ha de posar-se al servei de la humanitat i en les compensacions que siguin necessàries. Però el que no és possible és pensar que el mercantilisme està per damunt de la vida, i això no és raonable. Jo crec que insistir en la inversió per a la investigació pública i privada amb una conjunció d'interessos és positiu, però a la fi, ara en aquest moment, el que és fonamental és superar la pandèmia per a la reactivació econòmica, social i emocional. Perfecte, moltíssimes gràcies. Sí, gràcies. Sí. Jo tinc una més. Sí. Simplement si tenim dades del nombre de vacunes que van a vindre la setmana que ve. Tenim ja alguna dada? En aquests moments crec que l'únic que ja absolutament confirmat és Pfizer, que seran 185.000, i la resta en aquests moments jo no tinc les dades corresponents, però espere que continuen arribant tant de Moderna com d'AstraZeneca com de Janssen, aunque ja saben que en Janssen començarà a ampliar-se d'una manera més important el mes de juny. President, a mi m'agradaria preguntar-li, el PP ha acusat a Sanitat d'estar maquillant les dades de morts per coronavirus, per estar oferint ara mateix dades de febrer. No sé què opina vostè al respecte. Mire, aquestes són unes dades que estan oferides pels serveis tècnics de la Conselleria. No hi ha cap tipus d'intervenció política al respecte, i per tant del que es tracta és de fer palès sempre amb transparència totes les dades que s'obtenen. Però ahir qui són els responsables de les dades en general són els serveis tècnics, i jo confio absolutament en els funcionaris de la Generalitat. I per últim, si podria fer una valoració d'aquestes primeres hores sense estat d'alarma? Bé, jo crec que hi ha una alegria en l'atmosfera. Tots necessitàvem anar eixint d'este malson, però crec, i he observat este matí quan he estat passejant, que la gent està assumint-ho amb tranquil·litat i amb responsabilitat. I hem de continuar en aquesta tasca preventiva, això sí, amb una capacitat d'interrelació major, perquè estem molt farts d'esta pandèmia, però ara este mes és decisiu. Este mes és decisiu per l'actiu que significa la vacunació. Quan arribi a final de mes ja totes les persones majors de 60 anys estaran vacunades, i començarem la vacunació ja de les persones entre 50 i 60. I hem de mirar endavant, i també, sobretot, donant cobertura als joves que han estat patint immensament, restringint la seva llibertat, la seva manera d'actuar, restringint, però ho han fet per les persones majors, i jo els estaré sempre molt agraït al paper dels joves a la nostra comunitat.